Hola nois, benvinguts a un nou vídeo. Algú em pot explicar per què tinc el gos menjant-se al llit o està allà entre no sap si està per sobre o per sota el llit? Fistro, o Tas, no sé qui ets, Fistro, què fas? Endevineu, he tingut problemes, direu, una altra vegada has tingut problemes? Efectivament, una altra vegada he tingut problemes. Se m'ha borrat el món, l'he hagut de buscar de com recuperar-lo, no sé què. Mireu, aquí tinc un d'això, me l'endoc, yes. No sé si està igual o no, ho he intentat recuperar, no tinc... Bueno, tu, vaya lagazo. No tinc la meva gallina aquí, però bueno, no passa res. Tinc això i avui què farem, us preguntareu, no? Doncs us explico. Avui, com bé sabeu, la part maca d'una persona, lo maco està a l'interior. La bellesa està en l'interior, que sí? Doncs deixem-nos de tonteries, per què? Espera, vaig a casa. A veure, la casa per fora no és una bellíssima estructura del segle XXIII. És una casa sense més. No té més, sincerament. I entrar, doncs, dius, ostres, doncs no és allà un casoplón, mansió de 2 hectàrees, no? No, és una casa sense més. Llavors, què farem? Vull que la bellesa estigui en l'interior. Parlo com un comentarista de los pingüinos salvajes del Polo Norte pasan el invierno encerrados en su hábitat. Bueno, estic a tope avui, no sé què he fet. Ah, ja sé què he fet. Xics, estic a youtubers.cat. És una web on trobes youtubers catalans. I està mirant els comentaris de l'últim vídeo i em surt un noi que em diu... Bueno, un noi, s'ha pensat que era un noi, potser és una noia, ho sento. Un tio que em diu: hola, vinc de youtubers.cat i he trobat el teu canal. I m'ha estat, Pere, després d'un any m'ha trobat algú que no és amic meu. A veure, si vols som amics, també t'ho dic. Però m'ha trobat algú que no conec. Per primera vegada en un any, que té un canal en català. Us explico, no sé què he de fer. Ah, sí, fusta, he d'anar a buscar fusta, per fer parets. Us explico. En molts canals, bueno, en tots els canals que són en castellà, jo tinc amics que també fan vídeos de YouTube, per exemple, Flautibus, té subscriptors que no són amics nostres o seus només, saps? I jo no. Jo, en plan, bueno, pues nada, tu ves aconseguint subscriptors, bueno, digue'm, a veure, no és que m'hagi enfadat perquè tingui més subscriptors, que em sembla que en té més que jo, però és perquè fa contingut en castellà, no vol dir que tingui més o menys qualitat, fa diferent tipus de contingut i el fa en castellà i, evidentment, doncs fer-lo en castellà, vulguis que no, et dona molt d'avantatge. Ja ho tinc pensat, com vull fer la casa, per això vaig a la meva velocitat. Soc jo o com que estic a tope, estic parlant a la meva velocitat normal de parlar? Bueno, jo parlo molt ràpid i quan estic contenta parlo molt més ràpid. I això, estic contenta perquè algú m'ha trobat, després d'un any, algú ha trobat el meu canal. I bueno, ho he vist i m'he aixecat de la cadira que he fotut un salt que per poc no toco el sostre. He saltat que per poc no toco el sostre, tu. A veure, us explico. Jo anava fent aquí, de mentres. Aquesta us presento a la meva habitació. Fistro. Va, lleva't. Ei, que has xocat, no? Has xocat amb el llit, clar, és que per això t'has fet mal. Us presento a la meva habitació. És una mica claustrofòbica? No és claustrofòbica. I em direu, escolta, la sala de pocions i el llibre, la sala d'encantaments i tot això, mentre pensava en fer-ho, he tingut una idea brillant. Faig aquí un boquete, I, ja hi ha boquete. Vull fer com un búnquer secret. Vull fer un búnquer on tenir aquestes coses. Per cert, aquí som. Aquí dalt teniu tots els capítols de Monònix. A la i d'informació trobareu tots els capítols de Monònix per si no els heu vist. I també trobareu el capítol anterior a part, d'acord? O sigui que si no els heu vist, us convido a veure. Diràs, vas per la meitat del capítol, no? Acabo de trencar el vidre, molt bé. Sí, bueno, me n'he recordat ara de dir-vos-ho. Teniu tots els capítols allà i en l'últim capítol vam fer el mod de la motxilla i ja sabeu que si voleu que us faci un tutorial d'aquell mod, als comentaris d'aquell vídeo em diu Ònix, fes un tutorial, sisplau, m'agrada el mod, no sé què. Bueno, diu el que tu... Digue'm, Fistro, em pots dir, per favor, què estàs fent? T'has pres una bebida energètica? Estiguet quiet, sisplau, estiguet quiet. Molt bé, va. Seu aquí,
i calla un mes. No. He tornat a perdre el soroll del Minecraft? El so. Soroll no, és so. La música del Minecraft és música celestial. Sí, estic a tope, avui no sé què he fet. M'he begut... Ah, ja sé per què estic a tope. Perquè l'altre dia vam anar a comprar i vaig veure Pollen i dic, a veure, qui és l'il·luminat que veu Pollen? Doncs es veu que et dona una energia que flipes. I avui m'he menjat una cullerada. També t'he de dir que és molt dolent. Té un gust escarós. Bueno, almenys per mi té un gust que dius, mira, per què em dona aquesta energia, que si no m'ho prenc. Sí, estic a tope avui. No sé què, el polen. Soc com, em sento abella, més abella que mai. No sé què estic dient. He entrat en un moment en què no sé què dic i si és coherent o no. Que és maca la paraula coherent. I sembla que tinguis IQ pels aires, però qualsevol diria que ara mateix el tinc per sota la mitjana. A veure, per la meva habitació. Vaig parlant i no estic dient res del que estic fent a la meva habitació, a casa meva. Uf, és que tinc mal de cap i tot de parlar tota l'estona. Suposo que se sent bé. Si no se sent bé aquest vídeo ja... Uf. Sí, he demanat. He dit, micròfon a la vista, tu. Per què he fet aquest forat d'algú? Ah, pel vidre. Tinc més vidre? Per xísel i vidre i xísel, no tinc més vidre. No, a veure. Llana. Faig així, amb una FM, no? Què estàs fent? Us preguntareu. Keep calm, o keep the calm. És més maco. Així. Guaita que maca i que agradable l'habitació. Mireu, és de nit. Anem a dormir a la nostra habitació per primera vegada. Ah, sí. Bueno, he estat parlant amb la Maria i no li he donat fusta ni res per l'estil, perquè fóssim amigues. Nah. Estic falta llum en aquesta casa. Necessitem illumination, tu. Endavant, l'altre dia, bueno, ahir o abans d'ahir vaig estar mirant Plats Bruts. És boníssima. O sigui, Plats Bruts l'he vist tantes vegades, però tantes, i a més com que està a YouTube, si no tens connexió te'l descarregues, i de vacances, que no hi ha wifi, Plats Bruts, i Plants vs Zombies, sempre. L'únic que va ser un problema amb la descàrrega i no hi podia jugar. Va ser... Bueno, és allò, però bueno. No podia jugar al Plants vs Zombies. Vaig haver de jugar al Pescamines a Google, tu. A veure, ja està, us presento casa meva. Mira, anem a fer un home tour. Tu, Fadedic. Li canviaré el nom, es dirà Fadedic. Anem a parlar. És igual que siguem amigos de l'alma que li hagi donat fusta per construir-se 6 pobles, que és obrir la boca i espifiar-la. Hola, Fadedic i Maria. Us presento casa meva. Tenim aquí una terra ja aixafadeta per entrar a casa, una il·luminatòria. Ui, tu. Unes floretes que fan maco perquè sí. Ara entreu. Bé, doncs no entreu? Vine. Us ensenyo casa meva. Per començar tenim aquí la cuina, al descobert, a l'entrada, una cuina moderna, una cuina estupenda, Tenim diversos forns, perquè som aquí uns grans xefs. També us deixo el capítol de Gran Xef aquí. Tenim després la meva habitació. Està tot en obres, Nois, està tot en obres, tu. Estic construint a tota velocitat perquè he pres pol·len i m'estic convertint en una vella obrera. Aquí tenim la meva habitació. Faderic, t'encanta, oi, la meva habitació? Sí, veus? És maquíssima. També hi posarem quadres, més endavant. Aquí tenim... Això serà el lavabo. El Fistro està aquí perquè estava a tope ell. Després venim cap aquí i tenim la sala de cofres. Tenim aquí moltes coses, I aquí en posaré més. Us explico com ho faré. Ah, sí. Menjar... Espera. Menjar de mot. Bueno, aquí tindrem armadures i aquí armes. Aquí posaré un altre cofre i serà... No, aquí dalt li posaré un altre cofre i serà un cofre per fusta, terra i pedra. Només, exclusivament i exclusivíssimament per aquestes 3 coses. I a sota hi posarem llana, vidre... Espera, miro què hi havia aquí. Què hi podíem posar? Vidre,
granit, diorita, grava, andesita, bueno, coses d'aquestes. M'agrada més la casa així, Quan fora de càmera els hi posaré vidres i em sembla que faré el llit blau. Sí, farem el llit blau. I les estoretes vermelles, estoretes, catifes, que no alfombres, catifes. I bueno, nois, després d'aquest vídeo amb aquesta revolució d'haver menjat pol·len, que m'he menjat una culleradeta molt petita, i tornem-hi. I bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo. Ja sabeu, si és així, li doneu like, us subscriviu i activeu la campaneta per rebre notificacions de quan pengi els pròxims vídeos i fins una altra.